Disfrutas realmente de la montaña, aunque vayas con un chip más de competir y vayas más a saco, van a ser esas 6, 4, 8 horas y disfrutas mucho más del deporte, de la montaña y de la compañía. Aquella comunión que había en el briefing, en la cena, pues era lo que realmente me daba la energía para la mañana siguiente levantarte y volver a tener otro día como el que acababa de vivir. Como bajas ritmo, también aumentas la posibilidad de desplayarte un poco más, ¿no? De disfrutar más de lo que es la montaña, que es lo que nos gusta. Sabes que estás mimado, por lo tanto preocupación cero, y al final de cada etapa pues la convivencia, un poco de turismo, porque también te da tiempo, que en una prueba de ultra pues llegas al sitio, coges, te duchas y zumbando para casa. Aquí ya es compaginar un poco ocio con afición. El fet de poder sempre córrer de dia, poder descansar, després continuar el dia següent, paisatgísticament la disfrutes molt més. Jo crec que tot i que et canses molt, no arribes als extrems d'un ultra. Durant tots aquells dies que dura la cursa, el teu treball, el teu ofici és córrer. Aconsegueixes relaxar-te de tot l'altre del món, de la feina, de tot això, que et dona una sensació molt primària de supervivència. Clar, amb els companys de campament tens una relació molt directa. També no és com córrer tot el dia, però també estàs moltes hores amb ells. També comparteixes les estones de descans, les de menjar, les de dormir, també sents com ronca el veí, i són aquestes coses que donen caliu, no? Es crea un vincle d'amistat que és palpable. Ara nosaltres, jo considero, som amics de molts dels voluntaris. Molts dels voluntaris eren corredors, te'ls trobaves per allà dalt a la muntanya, sabies que havien pujat carregat com a mules allà dalt. Ostres! El més important és la planificació, vull dir, no pots anar al mateix ritme una cursa d'un dia que una cursa de 7 etapes, 8, les que siguin. Pots gaudir molt més del paisatge, pots gaudir... corres més amb la gent, poder, el ritme no és tan alt i pots anar més xerrant amb la gent, comparteixes més coses i sobretot el dia a dia, quan acabes a la nit, al sopar, estàs amb la gent, comentes l'etapa com ha anat, la del dia següent com ha anat, es forma més una família, jo crec, amb una cursa per etapes. When you race more days, you see a lot more. In this occasion, you saw like a big part of the Pyrenees. When you just do a part every day, you get to see all of it in a very short period of time. You see all the changes. The Pyrenees are not just one type of mountain, they change. It's amazing to see. During the race you see more or less the same people because you get to know them because they run at the same rhythm as you do, more or less. So after the race you ask how their day went, and it's great. And at night you all eat together, so you can change. You can have a conversation about the day. You get to know each other. So at the end of the week, it's like as if you've known these people for forever. So it's like a type of family thing, really. It's great. The rain chose to pour and we went in slowly. You waved